L'any 2017, després de veure que l'edifici de Dame Street, que havia estat la seva seu d'ençà del 1979, ja no hi cabien, el Banc Central d'Irlanda va traslladar-se fins a North Wall Quay, a les Docklands, a un edifici de 8 plantes que, de fet, són 2 edificis, units per una passarel·la situada a la segona planta a fi de salvar la plaça que hi ha entremig. D'altra banda, ara l'edifici és molt bonic i modern, amb un color daurat que projecta una imatge de riquesa força adient, tractant-se d'un banc central, però durant uns quants anys va ser una estructura de formigó abandonada i és que, inicialment, havia de ser la seu de l'Anglo-Irish Bank, la primera entitat financera a haver de ser rescatada per l'Estat després de l'esclat de la bombolla immobiliària i bancària de fa 16 anys. Tanmateix, malgrat que s'acceptaven donatius, la ironia que no manqui mai va ser el regulador financer qui va haver de salvar una altra vegada l'Anglo-Irish Bank, o més aviat el seu projecte de quarter general, una feina força complexa atès que s'havia de conservar l'estructura. El projecte va anar a càrrec del despatx d'arquitectura Henry J. Lyons, que va convertir-lo en un edifici que destaca per sobre dels altres, sobretot pel color i per la forma del seu embolcall, que no és rectilini. El seu disseny il·lustra la transparència, puix que els panells daurats deixen entreveure una mica què hi ha darrere, un element clau quan es tracta de diners públics, i la sostenibilitat n'és un element central, obtenint un certificat B2, el 5è millor en una escala de 15, en el rànquing d'eficiència energètica. Curiosament, aquest disseny tan atractiu ha fet que la fauna aviar de la zona, sobretot gavines, que la mar no queda gaire lluny, s'hi senti molt atreta, fins al punt d'obligar als responsables de manteniment de l'entitat a instal·lar uns dispositius emissors de sons que espanten els ocells, que molt sovint romanien dempeus damunt dels equipaments elèctrics que hi ha al terrat. Aquestes emissions van generar moltes queixes dels veïns, molestats pel so repetitiu i regular durant les 24 hores al dia i que fou definit per un resident de la zona com el so en el moment àlgid d'una escena de terror d'un film de Hitchcock. Tot i la modernor i la bellesa, no tots són flors i violes, i és que al Dockland Campus, que és com s'anomena el complex, el Banc Central hi té uns 1.700 treballadors, més centenars de consultors externs, però només hi ha unes 1.500 taules, fet que obliga a treballar de manera híbrida i amb hot desking, és a dir, que l'empleat no té una taula fixa, cosa que fa uns anys va generar friccions laborals. D'altra banda, durant la mudança de Dame Street cap a les Docklands, el Banc Central volia trasplantar el seu arbre d'or, però el trasllat hauria requerit l'habitual estira i arronsa en el procés de sol·licitud de permís urbanístic, a banda que el cost aproximat del trasllat hauria estat de $500.000, per la qual cosa l'arbre va quedar-se a Dame Street, això sí, canviant de cantonada.